Hi havia una vegada 3 porquets que vivien en el bosc. En el mateix bosc hi havia un llop que sempre tenia molta gana. El porquet gran va dir: Ja sé què podem fer per estar ben protegits. Fer-nos una casa! En el porquet mitjà i en el petit no els hi va fer molta gràcia. Bufa, quin rotllo! No podrem jugar! Al final es van posar d'acord i van decidir fer-se la casa. El més petit va voler fer-se una casa de palla per poder anar a jugar ràpid i corrents. Li encantava el futbol. Va acabar tan ràpid que va poder anar a jugar a allò que més li agradava. El germà gran, en veure'l, va dir: Ja veureu quan vingui el llop, ja veureu! El porquet mitjà també volia acabar molt ràpid, perquè li encantava tocar instruments. Es va fer la casa de fustes i branques i així va poder acabar ràpid i tocar el violí. El germà gran, en veure'l, va dir: Ja veureu quan vingui el llop, ja veureu! El porquet més gran, tot preocupat, va voler construir una casa ben segura i la va fer de maons. Anava posant una miqueta de maó i una miqueta de ciment. I així va anar fent maó, ciment, mira com puja, maó, ciment, mira com puja. Fins i tot es va construir una llar de foc amb xemeneia. Pobret porquet, no li va quedar temps per fer una mica de crossfit, que era el que més li agradava. A l'endemà, els 3 porquets van sortir a passejar, però de sobte... Quina gana que tinc! Porquets, veniu aquí! Corre! Porquet, obre'm la porta! Ai, no! Fora! Vés-te'n, lleig, dolent! Vés-te'n, que no t'obriré! Ah, sí? Doncs bufaré i la casa tiraré. Ai! Porquets, obreu-me la porta! Ah, no! Vés-te'n! Llop, lleig, dolent! Vés-te'n, que no t'obrirem! Doncs si no m'obriu, bufaré i la casa tiraré. Correu, que ets enganxa! Porquets, obreu-me la porta! Ah, no! Vés-te'n! Llop, lleig, dolent! Vés-te'n, que no t'obrirem! Doncs si no m'obriu, bufaré i la casa tiraré. No puc! Ja sé. M'enfilaré per la xemeneia i entraré. Es va cremar tot el culet i mai més va tornar a molestar els 3 porquets. I així va ser com els 3 porquets van poder gaudir d'aquesta casa tan ben feta de maons i els dies vinents van poder jugar a futbol, tocar el violí i fins i tot fer crossfit. I vet aquí un gat i vet aquí un gos que aquest conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos i vet aquí un gat que aquest conte ja s'ha acabat.